Banyoles vol recordar la història de l'esquí nàutic a la ciutat, aprofitant que s'han complert els 50 anys des de la celebració del Mundial de la Rana Rita, un esdeveniment que, com més tard va passar amb els Jocs Olímpics, va transformar la ciutat. I és que fins l'any 93 l'esquí nàutic era un esport amb molts adeptes a l'estany de Banyoles. De fet, cada estiu venien esportistes d'arreu de Catalunya i d'Europa a practicar aquesta modalitat i compartir l'estany amb els remers. Un d'aquests esportistes era Domingo Ramos, que va conèixer la ciutat pel Nodo als anys 70 i va acabar la ciutat creant un club d'esquí nàutic. I, bueno, però al veure les imatges i tot això, tan plàstiques, tan maques, l'aigua temblava. Bueno, vaig quedar enamorat i aleshores l'any següent vaig vindre a Banyoles de vacances a l'Hotel Mundial amb una barqueta petita lligada darrere del cotxe d'un 1500 i a partir d'aquí vaig anar tornant dos o tres anys igual, a l'estiu, un mes de vacances aquí. Com feien, en el mes de juliol venien els belgues, el mes d'agost venien els francesos que ocupaven la major part del llac. Esquiàvem tots junts, amb el rem cap problema, el piragüisme no existia, i ens ho combinàvem la mar de bé. Per commemorar aquesta efemèride i parlar sobre l'esquí nàutic a Banyoles, s'ha organitzat una jornada que es farà a partir de les 10 del matí al Museu d'Arder el proper 16 d'octubre. En la sessió es projectarà el Nodo, que parla de Banyoles, i el campionat de la Rana Rita, que va plegar la ciutat participants de 25 països dels 5 continents, i també es faran dos col·loquis amb la participació d'esportistes de l'època, com Isidro Oliveras, Enric Gratacós, Pep Mill, Carme Blume, així com l'exalcalde Pere Hernández. Amb un col·loqui es parlarà d'aquesta pràctica esportiva abans i durant el Mundial de 1971 i en el segon es parlarà sobre els anys posteriors fins a la seva desaparició de l'estany de Banyoles l'any 1993, quan es va prohibir per l'Ajuntament de l'època, degut al nou reglament d'activitats de l'estany. El regidor d'Esports de Banyoles, Jordi Congost, ha explicat que l'objectiu és recordar aquest esdeveniment i aquesta pràctica esportiva, que va tenir molt d'impacte a la ciutat. És bo poder recordar què va significar l'esquí nàutic per la ciutat. Perquè parlem molt sovint dels Jocs Olímpics de l'any 92 com un esclat de voluntariat, d'esprova esportiva, etc., i de transformació social i urbanística, i no pensem gaire mai en el que va significar l'esquí nàutic per la nostra ciutat, també amb la transformació social i urbanística, no? Que per segons quines generacions, clar, nosaltres ja no ho vam viure, i per tant és bo que recordem d'on venim i de situar en la seva justa mesura què va significar l'esquí nàutic per la nostra ciutat. Diguem, el reconeixement i la jornada ve motivat per això, ve motivat perquè realment va ser més important del que algunes generacions recordem i per tant hem de situar-lo en la història. Durant la jornada, Joan Anton Avellan presentarà també el seu últim llibre, Banyoles, paradís de l'esquí nàutic, 50 anys del campionat del món 1971-2021, en el que recull precisament la història de l'esquí nàutic a la ciutat.